Bip, bip, bona nit, sóc en Jaumet i m'estic menjant, perdó, una síndria. Comencem, anem a començar, va, quina intro voleu veure? La intro nocturna, eh? Sí, ja us conec, picarons. Doncs us donaré la intro de l'home 10! Un home deu a les deu. Bon vespre, humanitat. Que és bona la síndria. Doncs vinga, que comenci... que comenci amb entusiasme aquest vespre nocturn del programa que hauria fet aquest matí. A veure... Vespre nocturn, eh? Valgui la repugnància. La repugnància. Una miqueta de música, si us plau, una música que ens agradi, una música que no hàgim escoltat mai. Anem a variar una mica. Què tal una mica de... Què us semblaria una miqueta de... Una bona bossa nova. Per cert, no ho he dit encara, però el dia de les eleccions el Jacint Casademont fa un programa especial de l'hòstia seguint els resultats. I ens ha contractat a mi i en Reventós, que és el seu cunyat, ens ha contractat per retransmetre-ho des de la seu de dos partits diferents. Ok? I allà estarem. Vull dir que seguiu el dia de les eleccions diumenge, que no és aquest diumenge, és a final de mes, no? Doncs aquest diumenge de les eleccions, allà estarem. Bé, ja està. És ben refrescant, aquesta síndria. Amics, és difícil el tema de sopar, menjar síndria a la vegada que presentes un programa. Potser per això no acostumem a veure els presentadors de la tele menjant síndria. Però aquí trenquem una llança a favor de que els presentadors de coses estiguem ben alimentats. Total, jo no tinc el seu sou milionari, així que em puc permetre el luxe de menjar-me una síndria. Vinga. Comencem amb els temes del dia. El santoral. Avui és Sant Aleix, Pelegrí, Santes Justa i Rufina, verges i màrtirs, pobres. Santa Marcelina, verge, germana de Sant Ambrós. Sant Lleó, quart, papa. I també és el tema de... Avui també celebrem les beates Aneta Peiràs, pel ras, Teresa de Sant Agustí i companyes verges, carmelites i màrtirs, totes. Jolín, quin mal rotllo, pobra dona. Pobra gent, vull dir, pobres dones. El refranyer popular avui ens diu: de la Mare de Déu del Carme a l'Assumpció, les millors gallines de tot el Ponedor. Ahir va ser el sant de la meva mare, Carme. Ahir va ser Santa Carme. I què més? Ara anem a mirar el següent tema que us interessa a vosaltres molt, a mi no gaire, el temps. Fa molta calor.
Avui les temperatures a Barcelona han sigut mínimes de 24, màximes de 28 graus, però m'ha semblat que eren molt més. Per què? Degut a la humitat. Dime la humedad. És del 76% la humitat, eh? Per això les passem putes. Quina és la humitat a Port de Sóller? Dime la humedad en Port de Sóller. No m'ho diu. ¿Qué humedad hace hoy en Port de Sóller? No. ¿Qué humedad hace hoy en Sóller, Mallorca? Que has de parlar. A 72%, també ja, clar, al ser un puesto de mar, clar, molta humitat també. Estan envoltats de mar. És curiós això de la humitat. A llocs on no hi ha aigua a prop no tenen aquest problema, oi? I el calor, diuen que la calor és més suportable, oi? És més suportable quan no hi ha tanta humitat. Per això els de Madrid diuen que el calor és més seco, però que és menys horrible. Que fa més calor, però que és més seco, diuen. I xulegen que en allà doncs, que ho passen menys malament en calor. No ho sé jo, eh? El calor del caler. Us agrada la meva samarreta de gosset mariner? Bé, quan dic us agrada vull dir en Guillem, si li agrada, perquè és el meu públic. Avui és el meu públic, en Guillem. Bé, en quant a les temperatures a altres províncies. A Tarragona mínimes de 22, màximes de 32 graus. Demà, atenció amics, si sou de Tarragona, agafeu-vos fort el primer que trobeu, perquè demà arribaran a 36 graus a Tarragona. 36 graus de màximes. En quant a Lleida, avui mínimes de 22 i màximes de 39 graus. I agafeu-vos els de Lleida, agafeu-vos els matxos, eh? Agafeu-vos a la cadira, agafeu-vos a on calgui, amics, perquè demà els de Lleida sabreu el que és l'infern. Demà els de Lleida arribareu a mínimes de 23 graus, que dius, bé, es pot estar bé, està bé. Però màximes, atenció, amics, màximes de 44 graus a Lleida. 44 graus a Lleida. Què és això? Això no pot ser suportable. Jo em faig l'araquiri abans de viure a Lleida. Bé, s'espera que el dimecres baixi una miqueta. Ja no tindrem 44, sinó 41 de màximes. Eh? Els de Lleida, doncs, fotuts esteu. En quant als de Girona, mínimes de 22 graus i màximes de 33 graus. Però atenció, gironins, us penseu que us lliureu, que no tindreu la sort dels de Lleida? Us penseu que demà a Girona estareu més frescos? Doncs no, amics. Demà a Girona mínimes de 22 i màximes de 44 graus. 44 graus igual que a Lleida, tu. Que fort. Bona nit, quart i 16. Diu, bones, fa temps que no visc a Lleida, però els 44 o 45 sempre han sigut fotuts. Jolín, és habitual que faci aquestes temperatures allà a Lleida, de 45 o 44 graus? I això que no estem al mes d'agost, imagina't, què passarà al mes d'agost? Que se'ns fregiran els ous només sortir fora. L'alt risc d'incendi obliga a tancar 6 espais naturals i suspendre 1.400 activitats. Aquest dimarts s'espera calor extrema a tot arreu, fins a 44 graus, eh? A Girona i Lleida. Seria rècord absolut a Catalunya, si realment és així. Sembla ser que Corea del Sud canviarà l'enfocament contra el canvi climàtic, que fins ara estaven en contra de que hi hagués un canvi climàtic, després del temps extrem que han viscut els darrers dies. Han hagut de viure-ho a les seves carns per creure-s'ho. Mentrestant, 7 de cada 10 municipis amb risc d'inundació no tenen cap pla ni s'espera per evitar-los.
alerta, diuen, pels efectes del Niño a Catalunya. Més calor, estiu plujós i sequera a la tardor. Això què vol dir exactament? No acabo d'entendre-ho, a veure si ho entenc. Ja es parla d'un probable Super Niño que provocarà inundacions i alhora sequeres encara més extremes. El Niño és un fenomen de variabilitat climàtica interna natural. És el fenomen més important de la Terra i influeix de manera significativa a tot el planeta. És un fenomen associat a canvis de vents i temperatures a l'oceà Pacífic Equatorial i sol tenir una durada de 2 anys. Ara es parla d'un Super Niño que s'estaria posant en marxa per primera vegada en 7 anys. Aquest fenomen causaria encara més molts impactes que van des d'inundacions a sequeres, un augment de les temperatures de tot el planeta i patrons climàtics i meteorològics disruptius. Des de l'Agència Meteorològica Americana consideren que l'episodi d'aquest estiu serà fort o molt fort. El Niño seria el nen o supernen. Antoni Barrera Escoda, tècnic de canvi climàtic del Servei Meteorològic de Catalunya, explica de quina manera es forma aquest fenomen. Diu, amb el Niño, el nen, tenim una debilitació dels vents alisis, un sobreescalfament de la superfície de les aigües del Pacífic Oriental Tropical que provoquen canvis en la circulació atmosfèrica. L'activitat tempestuosa que sol portar moltes pluges cap a Indonèsia es desplaça cap a la zona central del Pacífic i això fa que hi hagi sequeres a Amèrica del Nord i inundacions, per exemple, a Xile. Hòsties, i això per què passa? Per què passa? Així que aquest estiu s'espera que de retruc nosaltres no rebrem el Niño de cop, o sigui, no rebrem aquest Niño de ple, o aquest nen de ple, sinó que el rebrem de retruc, eh? Però encara que sigui de retruc, patirem. Aquest estiu, l'estiu mediterrani sol ser molt sec i molt càlid, però aquest any amb el fenomen del Niño es preveu que sigui molt calorós i també plujós. Aquest fenomen facilita que es puguin formar precipitacions a l'Atlàntic i enforteix el jet stream o el corrent a raig, una mena de carretera imaginària que dibuixen els meteoròlegs als mapes del temps. Tal com descriu, serà i s'arroca per on solen viatjar les pertorbacions. Per aquesta raó seria més fàcil que aquestes pluges acabin arribant a Catalunya. Podrien arribar tempestes com les que va deixar la borrasca Òscar durant la primera quinzena de juny d'aquest any. Però això només a curt termini, perquè després les previsions canvien. Tot apunta al fet que les temperatures pujaran de manera clara i a la tardor podrem viure l'efecte contrari, que s'intensifiqui més la sequera que ja patim a Catalunya. Però tot això és una mica especulatiu, no? Està allà. Però bé, es basen en que les últimes quatre dècades el Niño ha comportat aquesta mena d'efectes, així que tenen una certa base, oi? Però diuen els experts que cada episodi del Niño té les seves característiques i que cal analitzar aquest fenomen de forma individualitzada i veure'n els efectes locals, perquè no sempre ens afecta de la mateixa manera. I aquest estiu, a més, s'ha de sumar l'escalfament històric Atlàntic Nord, que podria contribuir a enfortir encara més els impactes del Niño. Ai, Déu meu, no entenc gaire. No entenc molt bé què està passant, però és molt gros. Diu, venim de la Niña, la frase freda d'aquest mateix cicle que es manifesta amb un refredament de la temperatura de la superfície del mar a les mateixes zones. I tot això, diuen, i tot i això, l'any passat a Catalunya va ser el més càlid dels que hi ha registrats. Encara diria més, segurament ha estat el més calorós dels últims segles, assegura en Barrera. Aquest home. L'any que ve, el 2024, diu aquest home, podria ser el més càlid des que hi ha registres globalment, però també adverteixen que el sobreescalfament produït per les activitats humanes des de l'era preindustrial ja és superior a la capacitat natural de refredament o escalfament de la Terra, independentment del Niño o de qualsevol altre fenomen de variabilitat climàtica. I diu, els propers anys i decennis anirà a més, a no ser que s'apliquin els acords de París i sobretot s'implementin mesures de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle, conclou Barrera. Mentrestant, moltíssima gent negacionista del canvi climàtic.
Vosaltres què? També sou negacionistes de coses? Negacionistes del canvi climàtic? Negacionistes de les vacunes? Digueu-me, de quina cosa sou negacionistes? Deixeu-m'ho als comentaris, amics. Un momentet que menjo una mica de síndria. Perdó, ja sé que no queda molt fi. Que si no me la menjo us farà molt bé. Vinga, doncs, passem a un altre tema. Ja hem parlat del temps. Ara anem a... Anem a veure com està... Com estan les càmeres de Tortosa? Anem a veure com fa aquesta calor de Tortosa. Un momentico. Anem a veure aquesta càmera del riu Tortosa. A veure com estan a Tortosa aquest vespre tan calorós. No havia vist mai la càmera del riu Tortosa de nit. És bonic. Molt bé, doncs, ja està. I ara podríem mirar també Port de Sóller, com no, el nostre lloc preferit del planeta, que no hi hem anat mai, però que és com el nostre paradís. Oi, avui no carrega la càmera. Ui, molt malament. No carrega. Avui Port de Sóller no funciona. No funciona avui la càmera. Passa a vegades que un dia va, un dia no va. Però bé, passem al Dia Internacional. Anem a veure què ha passat avui. Quin Dia Internacional és? Avui és el Dia Mundial de la Justícia Internacional, de l'emoji i del tatuatge. Anem a parlar de cada una d'aquestes coses en propietat. Espera, últim tros de síndria. Vinga, vinga, que ja queda poc. Ja està, tot acabat. Te menges els pinyols? No té pinyols. No sé què foten avui dia amb les síndries, que quasi no tenen pinyols. Jo no sé com es reprodueixen les síndries avui dia sense pinyols. Deuen ser síndries transgèniques. Pràcticament no tenia pinyols. Jo recordo quan jo era petit, les síndries venien farcides de pinyols. Una de pinyols que tenies que estar escopint tota l'estona. Avui dia no hi ha pinyols a les síndries. Què ens estan fent? Jo crec que els que programen Matrix els hi oblida a vegades de programar els pinyols. No ho tinc molt clar, però pot ser això. Bé, com deia, és el Dia de la Justícia Internacional. La justícia cega i borratxa. Tots els aliments els fan macos si no els tiren. Això és un mal de cap pels pagesos, etc. Tomàquets rodons i perfectes, etc. I després no tenen gust. El 17 de juliol se celebra el Dia Mundial de la Justícia Internacional, celebrat en el món sencer des de que l'any 98, amb motiu de l'aprovació de l'Estatut de Roma per part de 120 països de la ONU, se'ls va ocórrer fer aquesta gracieta. Van constituir la Cort Penal Internacional, que és un òrgan judicial permanent encarregat de jutjar els crims de genocidi i crims de guerra. I funciona regulint. Aquest Dia de la Justícia Internacional serveix per solidaritzar-nos amb les víctimes de crims de lesa humanitat, genocidi
i crims de guerra en el món. També serveix de recordar la necessitat d'assegurar un continu recolzament al sistema de justícia. Un paluego, només a Jau TV. Sí. De justícia internacional per part de tots els estats que s'han compromès a fer-ho a través de l'adhesió a aquest important instrument internacional. Instrument important, el que tinc jo aquí baix. Vinga, va. Següent tema. Dia mundial de l'emoji. També avui és el dia mundial de l'emoji. El dia mundial de l'emoji realment va ser una invenció de Jeremy Burch, fundador del lloc web Emojipedia. Un lloc creat exclusivament per explicar-li a tot el món el significat visual que té cada emoji existent en el ciberespai. Hòsties, no sabia que existia aquest lloc web. Emojipedia, t'explica el que significa cada emoji. És meravellós. Jo moltes vegades dic, què collons vol dir aquest emoji? Doncs aquesta pàgina, Emojipedia, ens ho diu. Us acabo de posar aquí al xat. Emojipedia.org. Què dius? A veure, què collons és... Què collons és això? A veure, per exemple... Això resulta que era un símbol de bebè. Baby symbol. Qui ho hagués dit, que això era un símbol de bebè? I aquí ens diu com es veu en cada dispositiu. En un Apple es veu així. En un Google es veu així. En un Samsung es veu així. En un Microsoft es veu així. En un WhatsApp es veu així. En el Twitter es veu així. En el Facebook, l'icona, es veu així. El Telegram és animat i és el millor de tots perquè es veu com el nen es fa caca i tot. A Microsoft Teams, cada dispositiu té el seu tipus de manera de dibuixar els emojis. Ho sabíeu, això? Aquí tenim diferents emojis d'animals i natura. Hi ha alguns animals que potser us pregunteu què carai són aquests animals. Per exemple, això d'aquí no és un animal. Això vol dir Dizzy. Aquestes dues estrelles amb una rodona, que si teniu dispositius Apple es veu així, com una rodona donant voltes, això representa... Sabeu com els dibuixos animats et dones un cop al cap i veus estrelles? Doncs representa això. Però jo sempre he pensat que era com màgia o una cosa de l'espai. No pensava que fos un cop de cap. Resulta que significa fer-se un cop al cap i veure les estrelles. Altres coses rares, per exemple. Ah, aquest sí que es reconeix, és un gosset. Aquest no té misteri. Però n'hi ha altres que dius, que carai... A veure si trobo algun que també digui... No havia sabut mai què carall era, i de cop i volta... En fi, t'hi pots passar hores aquí mirant els emojis, eh? Mira, aquest símbol significa boira. Aquestes onades així signifiquen boira. No, tampoc ho sabia. I així molts altres. Per exemple, cinema activitats... Hi ha un que és un acordió, no l'havia reconegut mai perquè és tan petit que no es veia, però clar, depèn del dispositiu que tinguis es veu molt bé. Bueno, és igual, tu ja sabeu, si voleu saber què significa el vostre emoji preferit, aneu a Emojipedia. Pel que fa a altres coses de la vida, pues sí, explico una miqueta més sobre el Dia Mundial de l'Emoji, va. El dia aquest el va inventar en Jeremy Burch, que va crear aquest web d'Emojipedia. Se celebra perquè el New York Times va aclarir en una entrevista amb aquest senyor, Jeremy Burch, que s'havia triat específicament aquest dia degut a la manera en què es mostren els emojis en el calendari dels iPhones. Una explicació molt tecnològica i visual. No entenc molt bé. No entenc. Gràcies per fer la nostra vida millor. Sí.
El Dia Mundial de l'Emoji és tendència a les xarxes socials avui. Va, no té molta gràcia tampoc. Va, següent tema. Avui també és el dia del tatuatge. Gràcies. El Dia Mundial del Tatuatge. Els apassionats d'una de les expressions artístiques corporals més antigues tenen el seu dia, 17 de juliol, el Dia Internacional del Tatuatge. Aquesta efemèride va sorgir als Estats Units, siguent conegut com National Tattoo Day. Sabeu què faré avui? Em posaré una alarma per anar-me'n a dormir a la una. Així demà tindré una mica d'energia per fer totes les coses que he de fer, que si no estic sempre mort. A veure, a quina hora vaig a dormir normalment? No, a les dues. Podria anar a dormir a les dues? I m'he d'aixecar a les 3, 4, 5, 6, 7... A veure, 3, 4, 5, 6, 7, 8... No, sí, m'he d'aixecar a les 8 per fer el programa a les 9. 8, 2 quarts de 9, com a molt tard. Per tant, hauria d'anar a dormir com a molt tard a 2 quarts de 2, 1:30. Com a molt tard. O sigui, en plan, quan passant-me, hauria d'anar a dormir a la 1:30. Per poder tenir energies per al dia següent treballar. El món es posa alarmes per aixecar-se. En Jau per anar a dormir. sí. No, a veure, jo de les dues. Una i mitja. Dues i mitja, tres i mitja... A veure, una i mitja. Vaig a dormir a la una i mitja. Dues i mitja, tres i mitja, quatre i mitja, cinc i mitja, sis i mitja, set i mitja, vuit i mitja... Són 7 hores. 7 hores és el mínim que necessites un d'energia. Perquè normalment dormo 5 o 6 i estic supercao. Necessito dormir una mica més. Però és que em falten hores a la vida, em falten hores. Però clar, si de tota manera no descanso, després les hores que tinc, les coses les faig molt més fet caldo i per tant les faig amb menys eficiència. I per exemple mai trobo el moment, perquè em trobo massa cansat, d'anar per exemple al gimnàs on la vida espera que em posi algun dia catxes. Jo em vull posar catxes. Bé, aquesta serà l'última birra que prengui així entre setmana. Bueno, l'última que prengui a casa. Si quedo amb els amics o sortim o alguna cosa, me la puc prendre, no passa res. Una birra un dia és un dia. Però així a casa ja no compraré més birretes d'aquestes. És que és un vici i al final un s'acostuma a la birreta cada dia, encara que és petita, de 25 centilitres, però... No, de 20 centilitres, no? Això quant té? No sé, és un quinto. És un d'aquests... No sé, no veig ara. Necessito la lupa, amics. Estic cegat-ho. A veure, diu aquí que són 25 centilitres, sí. Sí, és un petit. Això es diu Malquerida i és de cervesa de color vermell. És de Damm, pertany a Damm. I val bastant barat a dintre del que cap, 60 cèntims la botelleta. I m'agrada tenir-ne, perquè tenen com cert glamour. Però clar, jo les vull tenir per, jo que sé, si ve un amic o alguna amiga o algú i dius, ah, mira, pren-te una birra. Però és que si les tinc sempre és una temptació prendre-se-les. En tot cas, el que podria fer és comprar-les i amagar-les al calaix de les verdures, així no les veuré. Perquè tot el que poso al calaix de les verdures se m'oblida de menjar-m'ho, les verdures concretament. És el que té. El calaix de les verdures conserva les verdures, però també fa que m'oblidi d'elles. Aleshores no me les prenc. Una pena. La música està forta o massa forta? Perquè jo la sento molt forta. O està bé. Va, ara anem a parlar del món dels tatuatges. Avui també és el Dia Mundial del Tatuatge. El dia va començar, doncs, em sembla que als Estats Units, es diu National Tattoo Day. S'estima que els primers tatuatges van sorgir l'any 2160, abans de Crist, segons hem vist en algunes mòmies. Hem vist mòmies que estaven tatuades i han dit, coño, que aquesta gent ja es tatuava fa 2.200 anys. I diu que feien servir agulles d'or per aplicar pigments de henna.
Els tatuatges simbolitzaven la prevenció de perills i enfermetats, amb un significat màgic i d'estatus o posició social. Home, avui dia, fer-se un tatuatge en condicions i gros, un tatuatge guai, gran, xulo, val un paston, també. I si una persona va supertatuada, una de dos, o és de la màfia, o es gasta tots els estalvis en això, o no sé. O a lo millor, pues res, a lo millor és un gran treballador que es gasta els diners en tatuatges, eh? No prejutgem. Algú de vosaltres té un tatuatge? Deixeu-m'ho als comentaris. Digueu-me, mira, jo tinc un tatuatge i no sóc mafiós. O jo tinc un tatuatge i sí, mira, has encertat, sóc mafiós. Com ho has sabut? Et mato, jo que sé, qualsevol cosa. En Guillem Will és verge de tinta. Ah, verge de tinta. Jo també, em temo que també no m'he tatuat mai, no m'ha donat encara mai per allà, perquè sempre penso, però si estic fet un nyicris, mira quins bracets, que no dona, mira quina merda de bracet, no tinc material per tatuar, no tinc un bon material. Si un dia de cop i volta se'm gira el cap i de cop i volta em foto catxes, que diguis, hòstia, Jaume, quins músculs, no? Hòstia, Jaume, estàs fet un Adonis. A lo millor dic, hòstia, doncs val la pena ara que estic catxes aquí tatuar-me una àncora, com en Popeye, eh? Per lluir aquests... com es diu això? Això és... no sé com es diu aquest múscul en concret. Aquest és el bíceps, no sé si aquest què és, el tríceps, o que, com es diu això? Has de pagar el curs de Lladós Fitness. No sé què és Lladós Fitness. Fulladós Fitness. No puc prendre cervesa perquè bec dos traguinyols i ja dic tonteries. Bé, doncs, com us deia, Lladós Fitness. Vols que busqui ara? Lladós Fitness. Tenen un Instagram. És aquell subnormal. Aquell subnormal es dedica al fitness? Em cago en l'hòstia. Perdó, no li dic subnormal en carinyo, eh? No. Perdó, eh? Ho retiro, lo de subnormal. Ho retiro. Hi ha dos fitness. 430.000 seguidors. L'altre dia vaig veure un vídeo d'ell que va fer molt de fàstic. Jo pensava que aquest tio era un ric de les criptomonedes. Aquest és famós i ric o no? O només és... Aquest tio és ric o no? Perquè va de ric, però no sé si és de veritat ric o és un fantasma. Què volia dir-vos? Vamos, Jaume, saca tu fucking energia. Anem a mirar una mica de vídeos d'aquest tio i a odiar-lo profundament. Un momentet, on està? Pausa i anem a veure vídeos de Lladós Fitness. Carme Fibla, bona nit, què tal, com anem? Bona nit a la meva marona, Carme Fibla. De lavaplatos a millonario, en 3 anys. Història de Lladós, diuen aquí. Jo tinc un amic que es diu Roger Benús Lladós. No hi ha dos, Lladó. A veure, anem a veure si tenim algun vídeo d'aquest tio que, per odiar-lo profundament. Per odiar-lo del tot. A veure... Jo l'altre dia vaig comentar per Twitter un... A veure si el trobo.
momentet que estic buscant. És que no... Per odiar-lo o per odiar-lo? Per odiar-lo. Per odiar-lo. Home, per odiar-lo és molt fàcil. Per cert, un 0,0027% de la població catalanoparlant ja segueix aquest canal, no només a Twitch, sinó també a YouTube. El meu canal de YouTube és JauTV. TV mal dit, perquè és TV baixa. JauTV, eh? JauTV amb B baixa. Doncs a YouTube estic com a JauTV, eh? Com diu aquí. Com diu aquí, que podeu llegir-ho aquí també. Tot l'arxiu de programes, tots els programes que faig, tot el que faig a Twitch, després ho pujo a YouTube com a vídeos. I a més també hi trobareu algun contingut exclusiu i coses màgiques que no estan en lloc. O sigui que, si no em seguiu a YouTube, no trigueu a seguir-me, perquè si no us quedareu fora d'aquest 0,0027% de la població catalana parlant, que ja em segueix, eh? I amb eufòria. Vinga. Què més? 0,0027% de la població dels catalans són, concretament, estem a punt d'arribar als 300 seguidors, per ser més concrets. A part d'això, a veure, en Lladors Fitness, va, anem a veure en Lladors Fitness. Vídeos. Anem a veure quin és el seu vídeo més vist. Populars, vídeos populars. És que tots són vídeos molt llargs, aquest tio, és molt pesat. Duren 58 minuts, 18 minuts el vídeo més curt. És un cabron, aquest tio. Tutorial per guanyar 1.000 euros al mes. Mira, us ensenyo el que estic veient, eh? És el seu canal de YouTube, que es diu tuunmillon.com. Te ayudo a ganar y escapar al sistema. Hòsties, pues això m'interessa. Els vídeos més vistos són ¿Cómo empezar desde cero? Si me quedara sin dinero, esto es lo que haría. Tu millón. Bona nit, tortillas. En Guillem diu, mallorquins, quants et segueixen? Dec ser el teu VIP ara mateix, segur. Home, mallorquins, més d'un, eh? No només ets tu, eh? Hi ha un o dos més. N'hi ha un o dos més. No només ets tu. A veure, un momentet. Espera un momentet. A veure, aquí estic ben sintonitzat. I aquí veig que la càmera no està ben... Vaig a... Ai, perdó. Un momentet. Vaig a veure si puc centrar-me una miqueta més. Això, ara mateix. Així. Que veig que la càmera no estava al seu puesto. Ara sí. Molt millor. Xenó i tu meu penya no em segueixen, que jo sàpiga. Ojalà. En tu meu penya és que, pobre home, no té temps. Entre ser un geni ocupa 24 hores al dia i té molta feina. No està per mirar programes a Twitch. Què més? Estic mirant a veure quin és el vídeo que podria posar-vos d'aquest tio, però és que no té vídeos que molin. N'hi posareu en algun vídeo curt, a veure, dels curts que té, a veure quin podríem veure. El secreto de una vida exitosa. A veure, el secreto de una vida exitosa, segons aquest noi, que com es diu que es deia, que se m'ha oblidat. Si jo sabés com guanyar 1 milió, m'ho guardaria per mi, diu en Tortilla. Ben dit, Tortilla. El secreto de una vida exitosa... No és una herramienta para tener... El gimnasio es una herramienta para ¿se sent? Tener tu mente en la posición que tiene que estar. Cada vez que yo voy al gimnasio a las 5:30 de la mañana en uno de mis coches, es para poner mi mente. A las 5:30 de la mañana, diu que va al gimnàs aquest tio. En la posición que tiene que estar para empezar el día. Y eso es un trabajo que tienes que hacer todos los días, es un proceso por el cual... Y sobre todo la bandera que no falte. ...para elevar mi frecuencia emocional, mi mente, poner un lugar que esté lista para afrontar el día, para servir, para ayudar y para afrontarlo con la máxima energía. Tú nunca vas a poder rendir al máximo cada día si no vas al gimnasio. O sigui, he d'anar al gimnàs. Si no vaig al gimnàs cada dia... A les 5:30? Espera't, a les 5:30 del matí, eh? No rendiré en la resta de coses. Deixeu-me pensar. Podria anar jo al gimnàs, no a les 5:30 potser, però potser una miqueta més aviat. Posa-li 7:30. Posem que m'aixeco 7:30. Arribo al gimnàs a les 8. Faig una estona d'entrenament de fins una hora. Posem una hora només.
i arribo cap aquí a les 9 i mitja. 7 i mitja. De 7 i mitja a 8 arribo al gimnàs. A 7 i mitja em desperto. No, perdó, a les 7 em desperto. 7 i mitja surto de casa allà, perquè jo sóc una miqueta lent en sortir. De 7 i mitja a 8 arribo allà. A les de 8 a 9 faig l'esport. I de 9 a 2 quarts de 10 baixo cap a casa o cap al, per això, i esmorzo. Què faig després? No faig el programa de l'home 10 al matí, el faré a la tarda o a la nit. I és que si no es pot fer el programa de l'home 10 al matí o si vull fer gimnàs al matí, no és compatible. Per tant, potser sí podria arribar-ho a fer. No a les 6 ni 5 i mitja, com diu aquest, perquè no tinc collons, però sí que podria aixecar-me a les 7 i anar a 7 i mitja al gimnàs. Això sí que em veig capaç. Què dius, Tortilla? Que faci el programa des del gym? Però bueno, clar, estem rebent lliçons d'un tio que sembla falangista, això també és veritat. A veure, un altre tema... Los pobres no són humildes. A veure què ens vol dir amb aquest missatge. Ser humilde no significa ser pobre, ¿entendéis? Ser humilde significa, primero tienes que haber hecho algo para ser humilde, si no, no puedes ser humilde. Si tú no tienes nada, no puedes ser humilde. Porque hay gente que no tiene nada y no puedes saber si es humilde. La única manera que sepas si eres humilde es cuando tienes éxito y tienes algo que la gente quiere. La humildad significa creer que los demás pueden hacer lo que tú has hecho. Yo creo que tú puedes estar también en un yate de estos en unos años, ¿por qué no? Claro que puedes. Si tú cambias todo lo que yo he cambiado, tú también puedes. Eso es ser humilde. Ser humilde es ayudar a los demás a lograr lo que tú has hecho. No hay nada de noble en ser pobre, ¿entendéis? Ser pobre no tiene nada de noble. Aceptar ser mediocre no tiene nada de noble. Joder. Deixeu-me pensar. És que em recorda algú aquest. A veure, en una part té raó, clar, si no tens res, si estàs a lo més baix de la misèria, no saps si ets humil, perquè realment no saps si tenint series generós. Però dintre de tot s'equivoca, perquè un pot ser pobre i un fill de puta i ser super orgullós, i en canvi es pot ser pobre i ser humil. O sigui, la humilitat no va amb que siguis ric o pobre. La humilitat és una condició, que és una forma de, una manera d'enfrontar-se a la vida o de ser o de prendre's la vida. No té res a veure, aquest tio va una mica perdut. Poden haver-hi persones molt riques i humils i persones molt pobres i també humils, no perquè aquest paio digui que no, doncs no, és que no. A veure, què més? Va, alguna cosa més. El desayuno te mantiene gordo. A veure, aquest. Hostia, lo que me mantiene gorda... No tienes que comer cuando te levantas por la mañana. El desayuno es la comida más importante del día. Lo que te dice el sistema es una mentira para mantenerte gordo, para mantenerte sin capacidad de usar tu cerebro. Una persona que no está en forma físicamente es una persona que no tiene su propia opinión y no es una persona fuerte. Entonces, no, el desayuno no es la comida más importante del día. Nada más levantarte, cuando te levantes pronto por la mañana, lo primero que vas a hacer es irte al gimnasio, es entrenar, es hacer ejercicio. Así es como empiezas el día. Joder. Bueno, joder al cul, vull dir. en quant a lo que diu, pues no m'ha impressionat tant com el cul d'aquesta mossa, la veritat. Però bé. Bueno, gràcies, senyor milionario. No sé com es diu. Ho has intentat. Mira, aquí ens ensenya el seu abans i després del senyor milionario. Aquí, així era ell abans, quan era un desgraciat. I ara, doncs, ja el veieu. Està convertit aquí en un Hulk. Tatuat tot, sembla The Rock. Però és una miqueta, li falta... La humilitat no la té gaire, eh? Ell diu que ser humilde, fastigós, diu ma mare.
Ma mare l'ha jutjat i considera que és fastigós. Aquí ens explica sobre les dones. A veure. Un momentet. Rebobinem. Exterior tampoco lo va a estar. Tienes que tener más respeto por ti mismo, por tu persona y sobre todo por... No, aquest no és. Aquest d'aquí. Si tu mundo interior no está bien, tu mundo exterior tampoco lo va a estar. A exterior. Tienes que tener más respeto por ti mismo, por tu persona y sobre todo por tus personas, güey. Que te vean a todo alrededor tuyo, tu familia, tus padres, tus hijos, todo tu entorno, güey. Sé la versión de padre, de hombre que necesitas ser para ellos. Deja de perder tu tiempo en los vicios, güey. En las mujeres, rodéate de gente fuerte, güey, que está donde tú quieres llegar. La diferencia entre un hombre fuerte y uno débil es que el fuerte sufre y no se queja, güey. El débil se queja sin haber sufrido. Si tu mundo... Hòsties. Diu, a què venia el cul del principi? El cul del principi és de lo que ens hem d'allunyar. O sigui, quan comença el vídeo, el primer que diu, aléjate de los vicios, las mujeres, rodéate de gente como yo. Rodea de gente de calvos musculosos, bàsicament. Aléjate de las mujeres, que son el vicio. I acércate a los calvos musculosos. Bàsicament és el que he entès jo. Per què? Perquè les mujeres et fan ser vago, en canvi, amb els calvos musculosos el que trobaràs són uns amics que t'entendran i bàsicament, doncs res. Aquí parlen de l'alcohol, que jo estava ara bevent una birra. A veure què em diuen ara. ¿Tú ves esto un garaje balanceado? ¿Tú ves esto normal? ¿Tú ves mi vida normal? No. El momento en el que dejas de tener disciplina y te permites descansar es el momento en el que empiezas a desear mierda. La mierda que deseaba yo antes, como la cocaína, el alcohol, las drogas, toda esa mierda que me dejaba frenado, toda esa mierda que me estaba frenando ir al siguiente nivel. ¿Tú ves esto? Vale, ahora digo que él se ha fotut todas las drogas. Cocaína, alcohol i puta, segurament. Bueno, puta no sé, puta sembla que encara no ho ha deixat. Però bueno, no he dit res. Rebobino, que això està molt lleig. Això està molt lleig perquè no sabem, aquestes noies, tampoc els hem vist la cara, però no sabem a què es dediquen. Té pinta, però no ho sabem. Però, a veure... Hi ha un paio que diu, no t'has metido una raya en tu vida. Com que no s'ha metido una ratlla en tu vida? I tant que s'ha metido. A veure. Després li diu, vas a tener 80 años y tampoco vas a descansar, ¿o qué? ¿Ahora descansar es de pobres? Li diu un. I diu, sí. I un altre li diu, ya dos, eres una máquina. Tu disciplina y constancia son inspiración. Motivación para otras personas. Però què disciplina? És el que diu. No sabem el que fa, realment. Igual és un poser. Igual ni tan sols tot això no és d'ell. És que no ho sabem. A veure. I si és d'ell és igual, perquè tampoc és un gran exemple de vida. Aquí es fica amb els gordos. L'altre dia vaig veure un vídeo, va ficant noies en tanga, l'altre dia vaig veure un vídeo que fotia moltíssima ràbia d'ell, però ara no el trobo. Com es diu el tio? Yados? Vaig a veure si el trobo. Yados. Mira, en català. Algú l'ha traduït en català. Fixeu-vos en Yados en català. També parla català aquest noi. Atenció, agafeu-vos. Literalment, pa. Ai, perdó. Una banda i malintros. Pa amb tomaca. Mira una banda i malintros. Amb puto cacaulat. Miro una altra banda i panxolina, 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 botifler, botifler, botifler. És com maleït sia. Jo no puc aguantar gaire aquí, saps? Literal. Hòsties, doncs és molt raro el que diu. El que no entenc és per què no m'apareix el regulador de volum. No m'apareix. Em surt només pujar, treure o posar el volum. No em surt el regulador del volum. Això és un error de l'ordinador o què passa? Bueno, pues res, amics,
Panza, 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 milaurista, fuck. A veure, aquí ha dit, aquí també tenim una altra d'aquestes frases. Se senten bé aquests vídeos que poso? Perquè jo no tinc regulador del volum. I bueno, va, a veure què tal. Todo el dinero que tengo en mi cuenta de banco ahora mismo lo pondría por tener una sola cena con Marco Aurelio, que ya no está aquí. Marco Aurelio. Estáis dudando si ponéis 100 euros. Entro a la fucking Galia, miro a un lado, mileurista, miro a otro lado, mileurista. Digo, fuck, no puedo durar mucho aquí. Todo. Joder, ¿qué es esta mierda, tío? El tio aquest, Yados, a més, té poders paranormals, eh? No és només un... No és només un influencer de... De... En fi, aquí fa unes declaracions inquietants. Yo a veces siento que me vienen de repente a la cabeza ideas como... Fuck. De otro lugar, ¿no? Yo creo que es... No lo puedes... Pero literalmente de mentes que ya no están aquí, que siguen en el universo y se conectan contigo. Porque tú imagínate, alguien que es un genio y muere. Thomas Edison, ¿vale? Que intentó 10.000 veces hacer la luz. 10.000 veces hacer esa mierda. Y tú te abandonas porque no has probado una. Y él 10.000 veces para hacer eso. Ese tío es un genio. Y esa mente sigue ahí fuera. Entonces, si quiere comunicar algo a otra mente, ¿vale? ¿Qué lo va a hacer? ¿A un drogadicto que gana 1.000 euros al mes? ¿O lo va a hacer a mí? Que sabe que estoy alineado, que no fallo y que voy a poder comunicar todo esto al mundo entero. Atenció, la mirada dels... Ara 1.000 euros al mes? Dels entrevistadors. Que sabe que estoy alineado, que no fallo. Mira. Mira la cara amb què es queden. Hi ha un moment que pestanyegen. Clic. És boníssim. Jo... Has vist el pestanyeig? Atenció. Quan ell diu això, aquest tio no s'ho pot creure ni el que està sentint. Mira. Que voy a poder comunicar todo esto al mundo entero. Que sabe que estoy alineado, que no fallo y que voy a poder comunicar todo esto al mundo entero. En fi, ja està. Bueno, a mi m'ha fet gràcia. Joder, no sé què dir-vos. Cara de, aguantem aquest imbècil per la gent que porta. Sí, més o menys. A veure, ha dit, hi ha coses que sap. Sap que lo de la bombeta, que va... Lo de les 10.000 vegades de la bombeta, això sí que ho sap. De l'Edison. Això és veritat. Però l'anècdota no era així. L'anècdota era... L'Edison va fer 10.000 vegades fins que no va aconseguir una bombeta, se suposa, diu la llegenda, que va fer-ne 10.000 intents. I algú li va dir, collons, Edison, sí que t'has equivocat vegades. O sí que t'has equivocat, sí que l'has cagat vegades, o sí que t'has equivocat vegades. I ell va dir alguna cosa així com, no m'he equivocat 10.000 vegades. He après 10.000 maneres de com no es fa una bombeta. En fi, doncs anem a veure un altre vídeo d'aquest home, que ja m'estic enganxant al seu modo de vida. ¿Sabéis algo que he descubierto que funciona en cualquier parte del mundo? Aquí mismo lo voy a hacer para elevar tu puto nivel de frecuencia. Per ser tan gimnasta, passa tot el dia al barquet, no? Tira't al puto suelo y te haces burpees. Te voy a tirar al suelo y voy a hacerme burpees hasta que me sienta que me ha elevado de nivel. Vamos a ver. Vale, ¿ves? Ahora ya me siento como una puta bestia otra vez. Ah, o sigui que quan estàs cansat, quan estiguis cansat, tira't a terra i fes unes flexions i et sentiràs com una puta bestia una altra vegada. No se m'havia acudit. La veritat és que igual funciona, no? Algú ho ha provat. En fi, què més? Ja no trobo el vídeo més xungo d'aquests dies. Però 10.000 a 2 bombetes artesanes al dia són més de 13 anys. No sona realista. Què vols dir, 10.000? No entenc, molotov. Si yo lo he visto, vosotros también, deia un vídeo l'altre dia.
A veure, un momentet. Hi ha molts vídeos d'aquests de Si yo lo he visto, vosaltres també. Passa que no els puc posar així a lo loco, perquè si els poso, a vegades no saps el que et pot arribar a sortir. No sé el que pot arribar a sortir en aquests vídeos, saps? Un momentet, estic buscant... A veure, aquesta noia, per exemple... Anem a provar, a veure què passa si mirem un d'aquests vídeos així a lo loco. Esperem, ens arrisquem a veure què passa? Sí. 12,3, eso es una buena mazorca, de maíz, a ver. Ah. 12,3, una buena 12, mazorca. 3. Esto. 12,3, eso es una buena mazorca. 12,3 es una buena mazorca de maíz. 12,3 és una merda. Bueno, perdó, perdó, perquè igual alguns dels meus seguidors no arriben. Perdó. Però que 12,3 és una bona mazorca? Quan han canviat les mides aquí del que es considera una bona mazorca? En fi. Els perills de mirar vídeos que no t'has mirat abans. Diu, li van demanar a una IA que fes un tràiler per una pel·lícula de Heidi i va sortir aquest vídeo maleït d'aquells que quan l'acabes de mirar reps una trucada dient-te que moriràs al cap de 7 dies. Atenció, amics, perquè això té gràcia. És horrible, horrible. És el terror fet vídeo. Un vídeo generat per intel·ligència artificial, que fins ara no són gaire intel·ligents, de moment. Bueno, sí, són intel·ligents perquè déu-n'hi-do el que fan, però... Encara fan coses molt estranyes com aquesta. Atenció a aquesta Heidi, la pel·lícula. Però... Heu vist això? És el millor que he posat avui en el programa. Li dona mil voltes en el gimnàs. Hòstia santa. Estem flipant molt fort en directe. Ja està. Més coses d'aquestes de si ja ho he vist, vosaltres també. Atenció, amics, aquest xaval, què ens dirà? No sé qui és, eh? ¿Eres mi pareja? Te explico. Desde este momento no tienes competencia, solamente tengo ojos para ti. Te voy a dar tu espacio, como también quiero que me des el mío. Te voy a amar con toda mi alma. Voy a darte lo mejor de mí. Voy a tratar de sacarte todas las sonrisas que pueda simplemente para que dejes de pensar en tus problemas. Voy a estar ahí cuando me necesites. Y quiero que sepas que mi objetivo no es quedar por encima de ti. Tú y yo somos un equipo. Y quiero que tengas algo en cuenta. No me falles. Porque si no, desde ese justo momento, no me vuelves a ver pelo en tu vida. Ya está. Mare de meva. Vaya friki, tío. ¿Eres mi pareja? ¡Cállate, cállate, cállate! A veure... És un perill veure aquests vídeos de Si yo lo he visto, vosaltres també.
n'hi ha de divertits. Ara estic veient un que té pinta que pot ser divertit. Ara us el poso. És com... És com una escola de... Sembla que, és com una mena d'escola d'anar a cavall. Anem a veure-ho. És un... Sí, un campionat a Finlàndia d'anar a cavall com a hobby. Hobby Horse Championships. Bei den Finnish Hobby Horse Championships gab es viele verschiedene Prüfungen auf 6 Plätzen in diesem Jahr. In der Dressur gab es die Kür, eine normale Prüfung und die Dressur Championship, bei der jedoch nur Teilnehmer aus Finnland starten konnten. Die Kür war eine Freestyle-Aufgabe mit Musik. Hier gab es vorgegebene Lektionen, wie zum Beispiel der versammelte Galopp, die Passage oder Galopp-Pirouetten. Bewertet wurde neben den Lektionen der Rhythmus, die Balance in den Grundgangarten, die Ausdauer, Körperhaltung, Schwierigkeitsgrad... Ja, veieu, hi ha gent per tota la vida, amics. Im Vorfeld musste man sich für die Prüfung... Tampoc és el programa més... Tampoc aquí fem les coses més tontes del món. Hi ha gent que ens supera por ahí. O sigui que... Més coses curioses... Esteu aquí, per cert? Hi ha algú? En fi... En fi, va, ja està, ja segueixo amb el programa. Deixo de mirar vídeos. Estàvem amb el tema dels tatuatges i això ens ha portat a parlar d'aquest home. No sé per què. Estàvem dient que havíem sabut per la cultura egípcia que les mòmies, havíem sabut que existien els tatuatges des de fa 2.200 anys o una cosa així. 2.160 anys. A Nord-Amèrica i Amèrica Central els tatuatges s'associaven amb elements màgics i religiosos per contrarrestar la mort i rendir tribut als déus. A Àsia els tatuatges van sorgir l'any 1000 abans de Crist a través de les rutes comercials de Xina, Japó i l'Índia. A Japó, les màfies japoneses utilitzaven els tatuatges per expressar la lleialtat i valentia. Pel segle XX es va començar a aplicar la tècnica de micropigmentació, començant a utilitzar els tatuatges com a pràctica mèdica i estètica a partir de l'any 1970. Mèdica? Amb tintes antialèrgiques per la pigmentació de llavis, celles i per pelles. Ah, doncs això no ho sabia, tu. Que hi ha gent que no té parpelles, que les parpelles les té transparents. Que fort, no? A finals del segle XIX, Thomas Alva Edison va inventar... Edison va inventar la primera màquina de tatuar. Thomas Alva Edison va inventar la primera màquina de tatuar. Collons, no ho sabia, tu, que Tom inventava tot, no? Va inventar la càmera de cine, la bombeta, el fonògraf i també una màquina de tatuar. O sigui, el tio no parava quiet. Què més, amics? Espera, tanquem això, que tinc aquí moltes pàgines obertes del tio del fitness. Sobre el tema dels tatuatges, unes últimes curiositats i ja ho deixem. Les tintes de tatuatges canvien de color d'acord amb el to de la pell. Alguns estudis assenyalen que les persones amb tatuatges tenen molta personalitat i són més extrovertides. A més, posseixen un sistema immunològic més fort. Els dissenys de tatuatges més sol·licitats són àngels i cors. El tatuatge més antic té uns 3.000 anys i va ser descobert l'any 1991 en una mòmia congelada, que es deia Ozzy, la mòmia Ozzy, Ozzy Osbourne. Existeix una tinta invisible que només es pot veure a l'exposar el tatuatge a la llum ultraviolada. Els tatuatges són susceptibles als rajos de sol. És recomanable utilitzar a la pell protector solar. Es considera que tatuar-se en parella i tenir un nombre de tatuatges parell a la pell dona mala sort. Com? Tatuar-se en parella i tenir un número de tatuatges par a la pell és mala sort. Un número de tatuatges par. Vol dir un número, concretament, o vol dir, per exemple, portar dos tatuatges i dos tatuatges? Això dona mala sort. Hòsties, doncs vaja.
A part d'això, res, ja passem a un altre tema, saltem de tema. Tal dia com avui, mira, l'any 55 inauguraven Disneyland a Califòrnia, Anaheim. És la notícia més entranyable que us puc dir, però les altres són totes tràgiques. I passem a un altre tema que seria... Els aniversaris dels famosos, anem a veure com va avui. Avui és l'aniversari d'en Santiago Segura, que ens fa 58 anys. Què dir de Santiago Segura, no? No ho sé, què voleu que digui del Santiago Segura? Doncs això, que fa anys. Anem a repassar una miqueta les seves pel·lícules. I a veure, i després fem a veure si traiem alguna conclusió sobre el tema. Va néixer a Carabanchel, barri de Madrid, llicenciat en Belles Arts, dibuixa còmics també, dibuixa molt bé. I anava a dedicar-se cap al món artístic, però no sé com va acabar en el cinema, la veritat. Ha sigut escriptor de relats per pel·lis porno. Ha escrit també guions de còmics porno. Ha treballat en molts llocs i entre ells destaquen haver sigut escriptor de relats per pel·lis porno, com deia abans, i haver participat en diversos concursos de televisió de gran audiència com No te rías que es peor, Locos por la tele o El huevo de Colón. D'aquesta manera va aconseguir alguns diners i gràcies a això va poder rodar els seus primers curts. Ebilio, l'any 92, Perturbado, any 93, que va guanyar el Premi Goya a millor curtmetratge de ficció, i Ebilio vuelve, El purificador, que eren curts d'aquests, com típic curt de gore que fa un col·lega, pel que va obtenir el Premi Goya a millor curtmetratge de ficció. Va saltar a la fama com el coprotagonista heavy enrotllat en El dia de la bèstia, pel qual va obtenir el Premi Goya a millor actor revelació. Anem a repassar la filmografia d'aquest home. Com a actor, de moment, com a director, ja en parlarem després, si de cas. I també guionista també ha sigut, en moltes pel·lícules. La primera pel·lícula on va aparèixer com a actor va ser Acción Mutante, que és un pel·lículó, a mi m'agrada molt, de l'Àlex de la Iglesia. Després, això va ser l'any 93. El 94 va aparèixer Sexo Oral, que no sé quina pel·li, no me'n recordo. El 95 surt a Too Much, fent de paparazzi. El 95 també surt a El dia de la bèstia, fent el paper aquest mític de Heavy, el millor paper potser de la seva carrera, per mi, El personatge d'ell que més m'agrada és aquest. Després va fer Tengo una casa, Killer Barbies va sortir també, Perdita Durango també va sortir, i ja va crear el seu personatge de Torrente l'any 1998. La primera pel·lícula era una miqueta més crítica social i després es va tornar pues, quasi tot el contrari, no? Com una celebració del personatge. El 98 va sortir també a La niña de tus ojos, també molt bon paper aquí. Aquí ho fa bé, en Segura. També A las 11 en casa, una sèrie. Després va fer París Tombuctú, una pel·lícula. Muertos de risa, que no estava malament, aquesta pel·li. Sabotaje, aquesta no sé quina és. Pídele cuentas al rei. Obra maestra, que no està malament, d'aquell director, en David Trueba, no? Si no recordo malament, sí, efectivament. Amb l'Ariadna Gil. Era una pel·li que no estava malament. A veure, no és per mirar-la cada dia, però estava bé. El 2000 va fer El corazón del guerrero, que a mi m'agrada molt. És una pel·li molt xula. També va fer Chica de Río, que estava bé, no estava malament. Passable. Aquesta, si no m'equivoco, sortia el Doctor House. El protagonista era el Doctor House, en Hugh Laurie. El 2001 va fer Torrente 2, Missió a Marbella, i també va fer Blade 2. El 2002, Asesino en Serio, Una de Zombies, després va fer, bueno, el 2003, Superagente Cody Banks, El Oro de Moscú, Beyond Reanimator, la tercera part de Reanimator, Promedio Rojo l'any 2004, Easy DC, Amor a lo Bestia, aquesta regulina, no m'agrada gaire. El 2004 sortia Hellboy amb un cameo, El asombroso mundo de Borja Mari i Pocholo, aquesta és com a mínim més curiosa. Dir que sí, també va sortir. Dir que sí, no és la d'en Jim Carrey? Allà sortia, en Segura, en sèrio?
Ah, no, es diu igual, però era una espanyola. Torrente 3, La màquina de bailar, aquesta era molt bona, La màquina de bailar, aquesta és bona. Easy DC 2, Manolete, gran pel·lícula. Hellboy 2, aquesta també és bona. Asterix en los Juegos Olímpicos. Tensión sexual no resuelta, que fue de Jorge Sanz. Bona nit, Víctor, de Nostalgia Pop. El gran bàsquet, aquest és el millor paper d'en Segura, el gran bàsquet, el millor paper d'en Segura. Sí, millor que el heavy del Dia de la Bèstia. Por ahí, els dos són molt bons, però el millor paper d'ell jo crec que és el gran bàsquet. No, estem amb la carrera d'en Santiago Segura, que fa anys avui. Després va fer Balada triste de trompeta. Torrente 4, la sèrie Museo Coconut. La pel·lícula La xispa de la vida, Jack i su gemela, de l'Adam Sandler, allà també hi surt. El xef, La receta de la felicitat, també hi surt allà. Breument. Les brujas de Zugarramurdi, bueno, és una pel·li divertida. Gente en sitios, Torrente 5, Operación Eurovegas. Pos eso, aquesta pel·li la va dirigir un paio que conec. Mi gran noche, de l'Àlex de la Iglesia, Supermax, La reina d'Espanya, Herederos de la bèstia, El hombre de tu vida, tot això són sèries, pel·lícules, ja no sé. Como reinas, Efecto Kosher, Que te juega, solo se... Ha fet moltíssimes pel·lis aquest cabró, bueno, aquest bon home. En fi, padre, no... i després ja va començar, aquí ve l'etapa ja recent, que va començar el 2019 amb Padre no hay más que uno, i després ja va fer Padre no hay más que uno 2, Padre no hay más que uno 3, i altres pel·lícules similars, com Vacaciones de verano, que ha estrenat ara, i ja. I m'he saltat unes quantes perquè és que no s'acaba mai la carrera d'en Segura. Felicitats, Santiago Segura. I res, a seguir. I com a director ja m'ho salto també, perquè ja sabeu que ha dirigit aquestes de Torrente i les de Los Padres. A part d'en Segura... Ui, què és això? A part d'en Segura, avui també fa anys Donald Sutherland, que ens fa 88 anys. Ara us el poso, ok? Aquí el tenim, aquest bon home. Donald Sutherland, nascut el 17 de juliol de l'any 35, a Canadà. És un actorasso, com on els hi hagi. Un dels grans actors del cinema. Més de 100 pel·lícules ha fet, 110 pel·lícules. I jo què sé, no podem llegir totes les pel·lícules que ha fet, així que llegiré només les que he vist o les que més m'han agradat, ok? Va començar a la sèrie El Santo. Després va fer una pel·li que es deia Doctor Terror, que estava interessant. Després va fer... sortia a 12 del Patíbulo, a la sèrie Los Vengadores, però no dels d'ara, sinó els de l'any 61, aquella sèrie que feien tan divertida. També surt a Los Violentos de Kelly, a la pel·lícula M.A.S.H., que després va donar lloc a la sèrie. També surt a Empieza en la revolución sin mí, a Clute, a Johnny cogió su fusil, a Amenaza en la sombra, a Novecento, tot obres mestres, una darrere l'altra, al Casanova de Fellini. També surt a La invasión de los ultracuerpos, inoblidable el seu paper allà. Surt a Desmadre a l'americana. Surt a veure... Moltes grans pel·lícules. Llamarades, això l'any 91, JFK Caso Abierto, Buffy la caza vampiros, aquí ja és als anys 90, ja la cosa no estava tan bé en quant a pel·lícules. Instinto, pel·lícules com Space Cowboys, amb en Clint Eastwood, Call Mountain, també, pel·lícules com Maleficio, o jo que sé, ja no sé, ja, Los Juegos de l'Hambre i moltes coses més. Doncs pues ja està, amics. Ja hem repassat una miqueta la vida d'en Donald Sutherland. Avui també fa anys l'encantadora... Bueno, Donald Sutherland fa 88 anys, per si no ho havia dit. Santiago Segura, 58, Donald Sutherland, 88. I també fa anys Elena Anaya, que fa 48 anys. Elena Anaya és encisadora i, en fi, 48 anys. Una de les actrius més guapes, jo diria, que hem tingut al cine espanyol, l'Elena Anaya.
Va néixer el 17 de juliol de l'any 75. D'origen palentí. De molt jove va anar a un curs d'interpretació amb l'actor Manuel Morón. Després va ingressar a la Real Escola Superior d'Art Dramàtic de Madrid i bla, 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 bla. Va començar amb la pel·li Àfrica. Però bé, anem a repassar ràpidament la filmografia. Va començar amb De què se ríen las mujeres. I ha fet pel·lícules molt conegudes com Lucía y el sexo, l'any 2001, on per cert hi ha unes bones escenes d'ella. En fi, comentaris que... No, fora de lloc aquest comentari. Molt malament, Jaume. Després va fer Van Helsing, us en recordeu, amb en Hugh Jackman. Ella era una de les vampires, estava guapíssima. La pel·lícula bastant dolenta, però ella estava encantadora. Després també surt a la pel·li Dos tipos duros, que és... Quina pel·li era, Dos tipos duros? De l'Antonio Resines i en Jordi Vilches. Feia gràcia, sí. A La triste també surt. La pel·lícula Fràgiles. Realment, ha fet mig salt a Hollywood. A vegades ha fet bastantes pel·lícules per allà, però no ha acabat de quedar-s'hi, oi? I últimament l'hem vist amb una cosa que es diu Fatum, Jaula, Rifkin Festival i la sèrie Mentires Passajeres. També sortia Wonder Woman, per això dèiem allò de Hollywood, Wonder Woman fent d'una dolenta, la dolenta principal quasi de Wonder Woman, una de les principals dolentes de la pel·lícula Wonder Woman. En fi, què dir-vos. Felicitats, Helena Anaya, i els teus 48 anys. Avui també fa anys el mite, la llegenda, el nostre ídol, l'home en persona. Endevineu qui? El més mascle, David Hasselhoff. 71 anys ens fa avui, el nostre ídol. Anem a veure exactament algunes coses que ha fet. Va començar amb una participació a la sèrie Vacaciones en el mar. Després va fer la pel·lícula l'any 79, Star Crash, Choque de Galàxies, que era una pel·lícula tope rara, intentant agafar l'èxit de Star Wars. Van fer una espècie de... No sé si era una paròdia voluntària o involuntària. En fi. Després va fer la sèrie El cotxe fantàstico, que és per la qual es va fer ultrafamós durant diverses temporades. I després va aparèixer en un capítol de la sèrie Arnold i va ser... Mira, el 84 va acabar... 85 va acabar El cotxe fantàstic. I el 89 li donaven feina als Vigilants de la platja, amb la Pamela Anderson, que va despertar les fantasies tòrrides d'en Víctor de Nostàlgia Pop. I allà s'hi va quedar ben bé uns quants dies, amb els Vigilants de la platja. Jo no sabia que els Vigilants de la platja havien començat als anys 80, ho veia una cosa més norantera, però es veu que van començar l'any 89. I bé, els Vigilants de la platja van durar ben bé més de 10 anys. O 10 anys, justos. No, més de 10 anys. Van durar més de 10 anys. També va ser el primer Nick Furia de la història del cinema. Una adaptació una miqueta més fidel al primer personatge, a la primera versió del personatge de Nick Fury, que no era negre, no era en Samuel L. Jackson. Era un blanc amb pinta militar avorrit. Després també ha aparegut en moltes coses, pel·lícules tan importants com Los feos también mojan, Cuestión de pelotas, Bob Esponja, la pel·lícula, Beverly Hills Ninja 2, la saga Piranha i Piranha 2, 3D, doble tamaño de tetas, deia l'anunci, i altres coses com Sharknado 3, Sharknado 4, Els Guardians de la Galàxia 2 sortia fent de si mateix en els títols de crèdit, i altres perles. El 2021 va fer com un remake del cotxe fantàstic o alguna cosa que jo no l'he vista. No sé si era una sèrie o una pel·lícula o un telefilm, però va tornar a fer d'en Michael Knight. Algú l'ha vist, aquest remake de l'any 2021 amb en Michael Knight, amb en David Hasselhoff? I bé, podríem passar-nos tota la nit parlant de famosos que fan anys, però passarem pàgina, anirem a mira una miqueta que ha passat a les notícies. Segons el diari... Estic bé.
Perdó, que m'he equivocat de botó. Ara sí. Segons el diari La Vanguardia, diu, Rússia paralitza l'acord per exportar gra ucranià després de l'atac al pont de Crimea. L'atac a aquesta infraestructura clau pel subministrament de les tropes russes ha deixat 2 morts. Carlos Alcaraz diu, seguiré sent humil, un campió de Wimbledon. Feijó rectifica la seva afirmació errònia sobre la revalorització de les pensions en base a l'IPC. El tio havia dit que ells, el Partit Popular, sempre pujaven les pensions conforme a l'IPC. I durant una entrevista... Ara veureu el vídeo. Anem a mirar-ho. Què collons? Anem a mirar-ho. A veure, anem a mirar-ho perquè això és interessant. El Feijó va anar de llest i va intentar fer rectificar a la periodista. Atenció, amics. De hecho, nuestro partido nunca dejó de revalorizar las pensiones conforme al IPC. El único partido que congeló las pensiones fue el Partido Socialista Obrero Español. Por cierto, el señor Sánchez era diputado en la Cámara. Por tanto, siempre lo hemos hecho. Yo en el Senado... No es correcto, señor Feijóo. Es absolutamente correcto. No lo hicieron ni en 2012, ni en 2013, ni en el año 2017. Yo no sé de dónde saca usted eso. Se lo vuelvo a reiterar. Nosotros siempre hemos revalorizado las pensiones conforme al IPC. Cuando el IPC es negativo o es cero, incluso la subíamos un cuarto de punto. Por tanto, le reitero, revise usted los datos. No, mis datos son correctos, señor Feijóo. Ni en 2012, ni en 2013, ni en 2017. Bien, pues como hay hemeroteca, usted va a comprobar lo que yo le digo y ya le digo, si yo estoy equivocado, le pido disculpas y si está usted, espero que lo digan en este programa. Porque le reitero, el Partido Popular ha revalorizado las pensiones conforme al IPC. Dios, qué lerdo. Y cuando el IPC era negativo o estaba por debajo de 0,25, la revalorizó un cuarto de punto. El único partido que no revalorizó las pensiones en nuestro país fue el Partido Socialista Obrero Español. Se lo vuelvo a reiterar. Por tanto, le pido rectificación en el caso de que usted esté en un error. Y le digo que en el Senado yo mismo hubo una moción para votar a favor de la revalorización de las pensiones conforme al IPC y yo mismo voté. Bueno, total, que la cagada i que s'ha demostrat que aquí tenia raó la periodista. Què se n'ha fet del dibuixant de FEMS? Pues el dibuixant de FEMS és un tio molt rancuniós, té molt mala hòstia, té un caràcter una miqueta... Com t'ho diria jo? Per una banda, pues has de dir olé, perquè quan diu una cosa la compleix, no? I va ser un dia d'aquells que estaven aquells dos... amics, el Nirolan i en Jay Pinyo, per aquí tocant-li els ous, es van barallar, una d'aquestes discussions habituals, no? No me'n recordo què va passar, un pique, una tonteria, de la més estúpid, infantil, com sempre. I algo així, un dels dos aquests li van dir que si no li agradava no sé què, que no tornés a venir, que no vingués per al canal, que no vingués. Si no t'agrada, no vinguis, o no sé què. Alguna cosa així, me'n recordo què va ser. I l'altre va dir... Pues tens raó, no tornaré. I no mai més va tornar. Va ser des d'aquell dia, mai més va tornar el dibuixant de FEMS. Va ser dir-ho i mai més... I va complir-ho. Mai més va tornar a aparèixer pel canal. I això ja deu fer pues, més d'un any, o un any. I curiosament, perquè ara no entren ni aquells dos, o entren molt poc, i per una vegada que entren tampoc és tanta molèstia, I tampoc no entra el dibuixant de FEMS mai. I jo el trobo a faltar. Jo com a persona, com a amic, el trobo a faltar. Que amics encara som, segurament. Algun dia farem una barbacoa. Però el tio és rancuniós, És rancuniós. En fi, pues res. A més, que no li vaig dir jo. Jo no vaig dir res. Jo estava allà pues, intentant posar pau o intentant ignorar-ho. Però va ser perquè un d'aquests bufalloques li va dir que no vingués més o li va dir algun plan, si no t'agrada que estiguem nosaltres, doncs pues no vinguis. Algo així va dir. I va dir, doncs pues tens raó. I se'n va anar. Volguem dir, amb un chat, amb un canal que volen aquest tipus de gent, jo no hi vull ser. Això va ser el que va venir a dir el dibuixant de FEMS. I jo què sé, jo ja sabeu com sóc. Jo intento estar bé amb el màxim de gent possible, amb el màxim de gent que li agrada el meu programa possible, amb el màxim de gent que
que li agrada el que faig o que gaudeix del programa. Que després alguns són d'una manera o d'una altra, doncs intentar que tots ens portem més o menys. Potser sí que vaig cometre l'error en aquell moment de no haver-ho tallat en aquell moment, o de no haver-ho arreglat, o d'haver permès massa màniga ampla, jo què sé, però mira, tampoc n'hi havia per tant, vull dir, tampoc n'hi havia per tant. O sigui, tampoc era la fi del món. I en Pitu Hype, mai ha sigut un habitual del canal. En Pitu Hype mai, només entra una vegada cada 10 mesos i diu hola. No, en Pitu Hype mai ha sigut un habitual, mai ha sigut un fan. No, Pitu Hype penso que no ha sigut mai un fan. Alguna vegada pot ser que hi ha hagut alguna època que entrava més sovint, però mai ha sigut un... Penso que mai ha sigut un admirador meu. Admirador o seguidor o un xuscatrusco. Què més? Espera, tornem a posar música. I en Francesc BM. En Francesc BM l'altre dia va entrar i va regalar una subscripció. I penso que deu estar més ocupat, no entra tant últimament. Però en Francesc BM el tenim encara... El tenim encara com a, en el nostre bàndol. Encara el tenim a per aquí de tant en tant. Però no entra tant. No entra com abans. Potser perquè jo també canvio d'horaris. I abans era més fàcil. Al matí la gent em trobava més fàcil, no sé. Potser jo és que últimament no tinc uns horaris molt normals. Entre a les 9 del matí hi ha molta gent que no li va bé. I moltes vegades quan jo començava a les 10 fins a les 11 o a dos quarts de 12 no començava a animar-se la cosa. En Celos moltes vegades hi és i no diu res. Bona nit a Enric Bautista també. En Celos moltes vegades està per aquí, no diu res, però està per aquí, està de fons, està treballant sempre. A vegades al matí entra i diu hola i ja no diu res més, però està per aquí, moltes vegades està per aquí i moltes vegades no, doncs no té temps de poder parlar. I què més? I l'Enric Bautista, doncs també. Sempre, de tant en tant apareix per aquí. A part d'això, més notícies. Què passarà amb el preu dels aliments després de trencar-se el pacte del cereal? Hòsties, no em... Vaja. I la Lauriki? La Lauriki? Qui és la Lauriki? No voldràs dir la Sandruki? Rússia suspèn el pacte per l'exportació del gra ucranià. Com afectarà els aliments? La Sandruki també últimament, suposo que pels horaris, entra menys, però fa pocs dies va entrar i es va subscriure de nou, o sigui que encara té fe en l'home Déu. L'acord expirava el mateix dia que Ucrània va atacar amb drons marins la infraestructura de Crimea. Home, pues què voleu? No sé què dir-vos d'aquest tema de Rússia. El Tortilla fa un moment estava. Avui ha aparegut. Durant el principi del programa estava. Passa que el Tortilla sempre és aparèixer i desaparèixer. Aquí diu, l'acord que ha permès l'exportació segura de cereals al Mar Negre des d'Ucraïna durant l'últim any expirarà a finals d'aquest dilluns després de que Rússia anunciés que suspèn la seva participació després de constatar que no s'han complert els compromisos per la part, amb la part russa. Tot això el mateix dia que el pont de Kerch, que uneix l'ocupada península ucraniana amb Rússia, va ser atacat suposadament per Ucraïna, segons van admetre fonts no identificades d'intel·ligència ucraniana. Tot just es compleixi la part russa dels acords, Rússia immediatament tornarà a implementar aquest acord, va assegurar Dmitri Peskov, que va negar que la suspensió del pacte tingui relació amb l'atac perpetrat aquest matí contra el pont de Crimea. Són esdeveniments que no estan vinculats de cap manera.
diu ell. Rússia retira del pacte, com feia temps que estava anunciant, que no hi havia raó per extendre l'acord. Els incompliments als que feia referència són la reconnexió del Banc Agrícola Rus, l'aixecament de sancions a repostos per la màquina agrícola, en fi, moltes coses, vaja. Per què és tan important aquest acord? Ucraïna és un important productor de cereals i llavors oliginoses i la interrupció de les seves exportacions a l'esclatar la guerra va portar els preus mundials dels aliments a nivells rècord. L'acord negociat per les Nacions Unides i Turquia el juliol passat va ajudar a baixar els preus que van arribar a nivell rècord després de l'inici de la invasió russa 5 mesos abans. Així va alleugerar la crisi alimentària mundial que el bloqueig del gra en els ports ucranians del Mar Negre havia provocat. Des d'aleshores, el pacte s'ha renovat 3 vegades, ocasions en les que Moscou amenaçava en paralitzar-ho. El gra d'Ucraïna també ha jugat un paper directe amb 725.000 tones, o el 2,2% dels subministraments enviats a través del corredor utilitzat pel Programa Mundial d'Aliments de les Nacions Unides com ajuda a països com Etiòpia, Somàlia i Yemen. Collons, aquí ja parem tots. Àfrica i Europa i tots. Quin impacte tindrà en el preu dels aliments, es pregunten. Molt malament, segurament. No ho sé, és molt llarg tot això. Però que vaja, que sí, que la cosa pinta malament i que jo què sé. És que tot el que tenim aquí amb la guerra aquesta és un follón? És un follón? Importantíssim, eh? És una bomba de rellotgeria, això, que no se sap per on pot sortir. En fi. Correus assegura que ha enviat les paperetes al 98% dels sol·licitants. Què passa amb el 2% que li falta? Israel reconeix la sobirania de Marroc sobre el Sàhara Occidental. Repunta el masclisme. Masclistes cada vegada més cruels. Sí, perquè estan com reafirmats en el seu masclisme. Últimament hi ha com una tendència, no?, de reafirmar-se en el masclisme. I en Bowman? En Bowman avui no hi és, però en Bowman sempre habitualment està per aquí. L'últim toca mal en català, ell hi era. En Bowman és una de les persones, jo diria, segurament és el que més habitualment està. La persona que normalment menys falla en el canal. Penso que és el seguidor més complidor, el seguidor que més vegades, o més hores, o més punts de canal deu haver acumulat. Hi ha altres estel·lars, com en Víctor de Nostàlgia Pop, que també, déu-n'hi-do, és un dels més fidels seguidors, però Bowman s'emporta, jo diria, la palma d'or. I en Ximarliu? En Ximarliu sí que fa dies que no el veig. En Ximarliu? Sempre em pregunto si no li va fer gràcia que li posessin el gat que tinc de titella, Michelriu. No, però no crec que li sentés malament, oi? Però va ser des de que li vaig posar el gat el nom que ja va aparèixer menys. Ara hi ha un problema amb els gats, parlant de gats. Hi ha un brot de grip aviar en gats, el més gran brot en el de la història. I estan morint moltíssims gats de la grip aviar de... una malaltia que han agafat dels ocells, segons sembla, no? Desenes de gats de diferents regions de Polònia han mort les últimes setmanes infectats pel virus de la grip aviar. És un virus molt xungo que en els homes no els hi fa res, però en les bestioles, els gats, doncs els mata, pobres. I es veu que no, l'altre dia llegia la notícia de mort de molts gats i no era Polònia, jo juraria que era un altre lloc, però bueno. L'infanticidi era una pràctica rutinària a l'Europa moderna, diuen aquí, del segle XVI al segle XVIII. Era un crim que no deixava a ningú buscant venjança, diu l'historiador Gregory Hanlon. L'infanticidi era una pràctica rutinària a l'Europa moderna.
El nombre d'assassinats de bebès podria haver constituït fins un terç del nombre total de nascuts vius. Era un crim que no deixava cap part agraviada buscant venjança. Com? I la família Caricú, aquests mai han sigut habituals d'aquí. Poden haver aparegut una vegada en tota la història? Dues? Molt poques vegades han estat aquí la família Caricú. No tenim bona química, es veu, no sé per què. Jo tampoc he passat molt pel seu canal, això també és veritat. Però en persona els vaig conèixer i... molt bé. Molt interessants. No fan gaire directes. Ah, fan vídeos més aviat, són de vídeos. I han tornat a ser pares. Hòsties, la família Caricú, nou membre pel programa. Es veu que, diu aquí, mares solteres o dones casades que tenien descendència no engendrada pels seus marits ocultaven els embarassos i mataven els recent nascuts soles o amb còmplices femenines. És a dir, li feien creure al marit que estaven simplement una mica grassonetes de beure birra i després tenien el bebè i l'assassinaven. Que xungo, no? Segons aquest historiador. I no només per aquest motiu, sinó per molts altres motius, els bebès se'ls carregaven. Era la manera d'avortar a lo bèstia. Per exemple, a Itàlia, del segle XVII, els experts indiquen que els pares semblaven disposats a sacrificar a un nen si, per exemple, tenien bessons. Optaven per quedar-se només un. Deien, bueno, gràcies Déu, però només volem un, no fa falta dos, aquest el degollo. Flasca! Bàsicament. Això segons aquest historiador, clar. Era un crim com en plan de bon... Era un crim que es considerava, bueno, és normal. Ha tingut dos fills, doncs és normal que em mati un. Perquè aquí té temps de dos fills. En fi... A la ciutat de Parma, al nord d'Itàlia, els investigadors van descobrir que els pares de classe treballadora preferien a les nenes abans que els nens. Perquè amb les nenes podien casar-les i aconseguir ser part d'una família més rica. La Batcova sí que han entrat algunes vegades, han estat per aquí. Algun programa han estat algun dia puntual, han estat tot el programa i s'ho han passat bé veient els karaokes. Però tampoc són uns habituals. I sembla que deuen estar triomfant, no? La Batcova triomfa sempre. Sé que últimament van tenir un problema, que un dels dos es va divorciar o separar i va canviar d'escenari, però no els he vist. Des d'aleshores no els he vist. Tampoc no sé què opinen de les últimes coses de DC ni res. No m'he enterat de res. No m'he assabentat de res. Fa un parell de mesos que no fan programa. Ah, sí? Jo pensava que seguien. Va tu a l'olla. Un momentet, que m'estan escrivint al WhatsApp. I em salten alarmes. I els contrapicats, aquests no havien deixat ja, no s'han jubilat, els contrapicats. Amb en Jacint Casademont fem un programa el dia de les eleccions, fa un programa en directe cobrint-ho tot i connectarà amb Barcelona
I se suposa, no sé si serà així, però se suposa que jo estaré cobrint des de la seu d'Esquerra Republicana, en teoria. No sé si tot això es pot dir, suposo que sí. I estaré en directe des d'allà retransmetent els resultats. Els contrapicats estan a YouTube? I, per cert, què més ens falta, amics? Les tendències del Twitter. Ho ha dit avui al seu programa l'abogada, però no ha dit qui eren els corresponsals. Ah. Aquest any hem fet el... Ai, aquesta setmana hem fet el Cinejau? És que no em sona. Ara, al Twitter és tendència moltes coses, però hi ha un vídeo que m'està pertorbant. Parem la música i anem a mirar aquest vídeo de la Rosalia. Diuen, que no sé si és una broma, suposo que és una broma. Jo crec que és una broma o un vacile o algo. Rosalia vol esculpir la seva cara a Montserrat. Art o escàndol? Això és una broma, no? És una broma, no? Se'm fica el cap a muerte a por ello. Rosalia, no pots esculpir-te a Montserrat. Mentre els Estats Units van esculpir homes blancs i polítics, a Europa, una dona i cantar. I que l'art no considero que hagi de ser correcte o incorrecte. Pensa en els egipcis, no? Que el que feien els faraons amb les piràmides... Què és això? Vull poder fer... tot allò que m'inquieti fer. Esculpir el bust de Rosalía al cavall Bernat, doncs em sembla una gran tonteria. Rosalía, i els permisos d'això? Fins que la Rosalía ens va dir que ja no aguantava les crítiques, ens podíem enfrontar a 8 anys de presó. La Rosalía et pot agradar més o menys. Si hi havia de la sospita de delictes o de corrupció, doncs teníem l'obligació de poder preguntar. La veurem aviat a Catalunya? Ah, però bueno, ja es veurà quan i com, però sempre sí. I és que ara ja sabem com volia tornar, i és que en forma d'escultura. Ai, Déu meu, és un bon comentari, és un bon comentari, això. Hi ha un seguit de vídeos. Jo diria que tots són ficticis, diu l'Enric. En Víctor diu, una santa merda. Joder. Fot vergonya TV3, vol dir, diuen QWERTY. És un programa de broma. Val, val, és un programa de broma. Val, val. Pues no és una broma molt divertida. No vull dir que no sigui divertida perquè sigui ofensiva o alguna cosa. No, perquè no fa gràcia, bàsicament. Per això no és divertida. És tendència també al Twitter la paraula Badalona. Què ha passat a Badalona allà? Què ha passat? Què ha passat a Badalona? Lo de Vox. És veritat, lo de Vox. Aquesta gran foto d'Àngel García Foto resumeix l'atac d'Ignacio Garriga contra els manifestants avui a Badalona. Diu, tot el meu suport als manifestants que han plantat cara a Vox i espero que el conseller Joan Ignasi Elena actuï contra l'acció de Vox avui. Això que no pot quedar sense cap acció. Es veu aquí... Què es veu aquí? Anem a analitzar-ho. Es veuen aquí dos quillos patejant a una senyora... una senyora... Aquí es veu una senyora, un senyor, dos quillos, que sembla que pategin a una senyora. No s'acaba d'entendre la foto. El programa anterior era d'una orgia a Vic. Com? Una orgia? En fi, no entenc la foto molt bé. Si hagués estat al revés, els Mossos haurien fet una escabetxinada amb els manifestants. I tant. La paraula Barbie és tendència. Barbie, què ha passat amb la Barbie? La faran en català. Atenció, amics, els fans del doblatge en català. La faran en català. La veurem en la nostra llengua. Barbie en català. 20 de juliol als cinemes. En fi. Què més, amics? Què més? Més coses. És tendència Juan Tamariz. Espero que no li hagi passat res, pobre home. Què li ha passat a Juan Tamariz? Què passa? Per què és tendència?
perquè diu, he vist a Juan Tamariz en tendències i he pensat, ah, Ili Báñez avui en Tamariz, però he vist el vídeo que s'ha fet viral i he acabat rient i relaxat veient, quin crac. Un grup de persones que havien sigut desahuciades a Móstoles s'apropen a una seu del PP a queixar-se com si fos culpa del PP, diu un. I aleshores apareix un tio clavat a Juan Tamariz que els diu que se'n vagin i els diu rojos de mierda. Això és la cosa que ha passat. Mira que sois cabrones y rojos de mierda. Comparar a Juan Tamariz, maestro de la magia y el humor, con un hijo de la gran puta fascista, diu un altre. Repugnante, mala e insultante copia de Juan Tamariz de Hacendado. Aparte de dar mucho asco, merecería quedarse en la más absoluta e indigencia. Anem a veure el vídeo, no? Estem preparats per veure-ho? El vídeo de la polèmica. ¿Qué me vas a hacer a mí? ¡Rojos de mierda! ¡Rojos! ¡Vete a la mierda! ¡Vete ya! ¿Ha dicho rojos de mierda? Bueno, ¿qué vas a hacer? ¿Vas a deshacer el posí? Gente que se ha quedado sin casa un poco, ¿no? No sé de... Bueno. Llama a la policía. Oye, lo de rojos. Llama a la policía. Lo de rojos de mierda igual. No, que llames a la policía. Yo no lo puedo llamar. Bueno, las dos Españas. Lo que es curiós és que els tios amb la pinta d'ell, els feixistes, no els hi feien molta gràcia. O sigui, que encara guanyaran els feixistes i molts dels que han votat els feixistes acabaran sent reprimits. Ja ho veureu. És quan riurem, els altres. Riurem, morint-nos, riurem. És el que pot acabar... Segurament passarà això. Molta gent... Que donarà ales a Vox i acabaran reprimits per Vox també. En fi, és igual. Esperem que no arribi la cosa. Aquí hi ha un dibuixant que ja ha dibuixat el Tamariz Thatcher. Li diuen. Et falta l'empenta dels matins. Estàs espès. Home, estic espès. M'he passat mig programa contestant el càsting de les persones que visiten el programa. Després d'això faré el Cinejau, que no sé si el vaig fer. Deixa'm repassar les pel·lícules d'estrena, que no me'n recordo ara si vaig fer el Cinejau. Ja confonc les setmanes. Per cert, vaig anar a veure Missió Impossible, però en parlaré en el programa de Cinejau, ok? Sí, no vaig fer el programa. Doncs el farem ara. Acomiadem l'Home Déu i després dels crèdits un petit descans per anar al lavabo i despejar-me. I continuem. Ok? Així que aquí s'acaba l'Home Déu d'avui. Gràcies per veure'm. Una abraçada a tothom. Les tendències del Twitter són una merda avui. I ja està. Una abraçada, amics. No us n'aneu si voleu veure el programa de cinema que repassarem les estrenes d'aquesta setmana i parlarem de la nova de Missió Impossible a veure què m'ha semblat. Ok? Doncs vinga, fins ara. Bona nit, Jau Fible. Gràcies per aquests deliciosos moments. Visca els bars de camioners amb llums de neó. Visca, visca. Ara cantaré una cançó pel Jaume Fible que se'n va a dormir. Jaume Fible, gràcies per passar per aquí. Ara estic fent un Home Déu a les dues i és una imitació barata. No arribo ni a la sola de la sabata. No arribo ni a la sola de la sabata d'en Jau Fible. No arribo, vivo. Però... Jau Fible, se'n va dormir, en Jau Fible va dormir. Jau Fible, bona nit, Jau Fible.